Ja ho han vist a l'inici del nostre informatiu. Per fi, avui hem conegut el que va ocórrer dins del Palau de les Arts durant les pluges del passat pont d'octubre. Les imatges, ja les han vistes, són absolutament espectaculars. I és que sembla mentida que fets així puguen ocórrer en un edifici del segle XXI. Per tot això, els socialistes han demanat una comissió d'investigació a l'Ajuntament del València, no, València encara no té Ajuntament, de València, volem dir, per aclarir què va ocórrer, a quant ascendeixen els danys i qui ha assumit els costos de les obres que s'han fet per reparar els desperfectes. Aquestes són les imatges que el govern de Camps va negar a l'opinió pública valenciana. Són les conseqüències de les pluges torrencials que van caure entre l'11 i el 12 d'octubre. Observen en quina força entra l'aigua i en quin estat va deixar el Palau de les Arts de València. Les imatges les ha fetes públiques el grup socialista de l'Ajuntament de València este matí en una conferència de premsa. A banda d'aquestes imatges, els socialistes també han mostrat unes fotografies en les quals s'aprecien els desperfectes que van patir tant les infraestructures com els aparells elèctrics. Uns danys que, segons els socialistes, podrien superar els 3 milions d'euros. Per tot això, han demanat una comissió d'investigació. Si no sabemos las causas de los problemas y no las comunicamos, si no las investigamos, difícilmente podremos evitar su repetición. Insisto, este es el afán que nos mueve con toda claridad en el día de hoy y siempre en la política que nosotros llevamos a cabo. A més, també demanen que s'aclarisquen tots els aspectes de les obres que es van realitzar per reparar els desperfectes. Se ha hecho un proyecto, puesto que se han ejecutado unas obras, y queremos saber quién ha hecho ese proyecto y sobre qué base se ha ejecutado ese proyecto. ¿Cuánto ha costado las obras que se están ejecutando, llevando a cabo, para evitar que se pudiera volver a repetir, de acuerdo con ese presunto informe que, insisto, no conocemos? Y sobre todo, bueno, y fundamentalmente, o en último lugar, ¿quién asume el coste de esas obras de reparación? Nosotros no queremos causar ningún perjuicio a ninguna institución, que lo único que queremos de verdad es que haya transparencia y que se asuman las responsabilidades correspondientes, teniendo en cuenta que el gobierno municipal autorizó la ubicación del edificio en ese lugar, ha intervenido, como saben ustedes muy bien, en la tramitación de la licencia de obras y además ha otorgado la licencia de primera utilización en octubre de 2006. Un edifici que, com recordaran, es va inaugurar precipitadament, tot i les recomanacions de l'arquitecte Santiago Calatrava.